Aquests són els nous vehicles del Servei de Bombers de Mallorca. Tres autobombes rurals pesants que substitueixen les antigues i que s'han fet a mida per tal de complir amb múltiples funcions. La seva aplicació principal és l'extinció d'incendis agrícoles i forestals, però pot fer de camió nodrissa per donar suport en incendis urbans. La tracció integral 4x4 permet que puguin circular per camins difícils. El cost total dels camions ha estat de 880.000 euros. Un d'aquests quedarà en aquest parc de Calvià i els altres aniran a Inca i Maracó. Ser 4x4, a més, també ens permet accedir a zones amb dificultat de mobilitat, com per exemple zones afectades per una riuada o per una avinguda o per una situació de paviment lliscant.